Avui ens acompanya Lluís Fernández, de Demòcrates de Catalunya, Sant Cugat, per tal d'analitzar aquests dies previs al referèndum de l'1 d'octubre. Benvingut, Lluís. Hola, bon dia. Com esteu vivint vosaltres aquesta situació política? Bé, molta il·lusió, molt contents. Ja ve el tram final, no? Cansats, perquè hi ha molts actes, cada dia hi ha 2 o 3 actes, però molt contents de veure com la il·lusió que té la gent, com la gent es volca amb aquest referèndum, i bueno, veus les cares de la gent i penses que aquesta nació té molt futur, aquesta nova nació. Molt contents. Ara potser la pregunta que tothom es fa és què passarà el diumenge 1 d'octubre, perquè clar, sortint la notícia aquests dies, bueno, l'última notícia és que segurament presentaran aquests col·legis electorals. Què creieu vosaltres que passarà el dia 1? Més que creiem, el dia 1 es votarà. El dia 1 es votarà. El compromís de la del Toni Castellà aquí a Sant Cugat, i ho va deixar ben clar, el compromís del president Puigdemont, i de moment tot el que he dit ho ha fet i no tenim per què dubtar de la seva paraula, vull dir, és que es votarà, i el dia 1 es votarà, s'exercirà el dret democràtic que tenim tots els catalans i es votarà. Els Mossos tampoc s'han posicionat de cap manera, vull dir, per molt que ho han intentat, no? ens van anar aquí a confiscar els comptes, després van intentar ho fer amb la seguretat amb els Mossos, i els Mossos doncs, han dit que segons quines coses no les acceptaran, no? Es votarà, i perquè aquí un tema que a vegades s'equivoquen, no? Que parlen del Junqueras, o parlen del Toni Castellà, o parlen del Puigdemont, o parlen de l'Anna Gabriel, però és que és la gent, és que no és un tema només de partits polítics, és que hi ha 1 milió, 2 milions de persones que volen votar, 2 milions i mig, no volen votar més, però vull dir que surten al carrer a manifestar-se, i això és el que ells no sembla que no vulguin, no entenen o no volen entendre. I el dia 1 us votaran amb tota seguretat. De moment el que sí que sabem és que els Mossos estan començant a identificar directors de col·legis, també ha passat a Sant Cugat. Per tant, què passarà amb aquests directors que no deixen de ser funcionaris? Clar, aquí és com els detinguts que va haver-hi, no? Que a partir del dia 2 es tenia que negociar moltes coses. I la primera cosa que es tenia que negociar és que tot això quedi sense efecte. La primera cosa que es posa sobre la taula, lluitant totes aquestes identificacions ridícules, no? per voler exercir un dret democràtic com és votar, i com, bueno, que hi parlem després de les tensions, tot això, doncs, nosaltres estem com a Mossos que quedarà sense efecte i serà part de la negociació, perquè bueno, que ens independitzem no vol dir que no tinguem que negociar, i molt, amb l'estat espanyol a partir del dia 2. Per tant, els funcionaris han de tenir por? No, no tenen que tenir cap por. No tenen que tenir cap por. No, els funcionaris, de fet, o sigui, no era cap problema, perquè és que estan desbordats de voluntaris, ja parlem amb l'ANS, si és que hi ha gent que ho vol fer, llavors no hi ha problema, vull dir, els col·legis s'obriran, hi haurà, o sigui, no era cap problema per poder votar, perquè estan desbordats de voluntaris amb ganes d'ajudar i amb ganes de poder fer un país democràtic, no era cap problema. El tema de les garanties del referèndum també s'ha parlat molt, el tema de les paperetes, si algú porta des de casa la papereta impresa, si això significa que té garanties o no. Tot i així, tot i no ser uns comicis, podem dir, normals, no? Amb un cens actualitzat, amb unes paperetes, es pot dir que aquest referèndum té unes mínim garanties? I tant que té garanties. Vindran acollidors internacionals i nosaltres veuran apoderats de cada col·legi per comprovar que garanties totes. Garanties totes, i no s'ha fet millor perquè no han volgut i no han deixat. Nosaltres en cap moment, fins a l'últim minut, de fet encara ara, si volen fer un referèndum pactat, demà mateix no, ho parlem. Si no hi ha més, no, diguem, si no es pot fer un referèndum més normal, entre cometes, és perquè hi ha uns senyors que no volen que sigui pactat. Nosaltres ho hem pactat en tot moment. El que sí que ha passat, per exemple, s'ha parlat molt del paper de la policia local. Vosaltres, des de Demòcrates, ho vau viure en primera persona, estàveu enganxant, fent un cartell, fent un acte, i va venir la policia local a identificar aquests voluntaris. Què va passar, Lluís? Bueno, sí, nosaltres vam fer un acte, després vam enganxar cartells, i bueno, en aquest cas els dos joves, la nostra portaveu demòcrata, la Meritxell Perelló, doncs li van identificar, li van prendre les dades. Jo crec que no calia, vam dir que això aniria a fiscalia, però ja vam parlar amb ella i cap problema, té tot el recolzament jurídic del partit, no hi ha cap problema. Realment no entenem, o sigui, és que són d'aquestes coses que no s'entenen, no? Però no sé, és que es persegueixi gent
per enganxar uns cartells amb un... És que no s'entén. Home, estem molt... dolguts, dolguts. Dolguts. No, és lamentable, això. Però bé, ja la Meritxell porta i no li afecta en absolut. Ho com... podrà explicar als seus nets, quan sigui. Com veieu vosaltres, per això, aquest paper de la policia local? Sí que la Mercè Conès, alcaldessa de Sant Cugat, sí que s'ha queixat a la fiscalia perquè diu que la policia local mai és una policia judicial. Clar, no? És que és això. Com heu pogut parlar vosaltres amb la policia local, saber una mica com es troben? No, és una situació molt incòmoda per ells, òbviament, perquè la fiscalia, clar, els obliga a fer coses que ells, això cadascú, no? Ens faltaria la policia, que són 56 agents que hi ha, els agents que hi ha a Sant Cugat i que odien la seva manera de pensar, però estan clar incòmodes, i com diu la Mercè, no pots obligar, no és una policia local, no és una policia judicial. Això és incòmode per tots, això. També hi ha hagut crítiques, per la veu que parlàvem d'aquesta enganxada de cartells, crítiques d'alguns partits i alguns sectors, sobre com està sent aquesta enganxada de cartells. Alguns la consideren incívica, Lluís, perquè diuen que en unes eleccions, no, tu tens uns llocs on enganxar aquests cartells. En aquest cas sí que és veritat que estem veient cartells en molts llocs de la ciutat i fins i tot pintades. Potser sí que estem veient algun d'incivisme. Les pintades no estan ben fetes. Nosaltres vam fer l'acte el diumenge, que estaven tots els partits, no? Tots els partits units que volem el referèndum, i hi havia l'ANC, hi havia Òmnium, i vaja, si no, es va recalcar moltes vegades que sobretot no es pengessin cartells on no tocaven, o sigui, vaja, jo crec que amb això s'ha fet un molt curós amb això, que hagi algú que es despisti i posi un cartell on no toca, doncs no, si ho acceptarem. Això és ser molt incívic, no ho sé, bueno, escolta, si està mal, destreu i ja està. Nosaltres som els primers que si veiem un cartell que està enganxat on no cal, el traiem, eh? Vull dir, no... Sí que hi ha gent que es dedica a treure cartells ben enganxats o no ben enganxats, no? Nosaltres els no ben enganxats els traiem, perquè no, és una cosa, bueno, tothom que està a Balleu ho puc escoltar, es va fer, tots els parlaments van anar, sobretot els cartells, enganxeu-los, no?, els jocs que es poden enganxar, no crec que d'incívic gens. I si una pintada està mal feta, ja està. Lluís, també des de gener vosaltres vau signar un pacte de govern entre PDeCAT, Demòcrates i Partit Socialista, un pacte que s'ha parlat moltíssim, que sempre s'ha recalcat que és estrictament local, però lògicament en la situació que vivim ens obliga, no, a preguntar-vos com es troba aquest pacte. Pere Soler l'altre dia va dir aquí que segueix normal, que totes les parts sabem ben bé quins són els acords, però m'agradaria preguntar-vos a vosaltres, com us trobeu amb el Partit Socialista? Us trobeu còmodes en aquest moment? Bueno, nosaltres vam dir un principi que no era un pacte còmode per nosaltres. Per què? I més en l'època que estem, no? Perquè a nivell nacional està clar que pensem diferent. I deixa'm dir-te que el PSC ens dol, perquè el PSC... Qui ha vist el PSC i qui el veu, no? L'aspecte nacional, el PSC del Maragall, que recordo aquell estatut, no? I que no queda res d'aquell ànima catalanista al PSC, no? El PSC al costat de Ciutadans i del Partit Popular, jo crec que amb els seus propis votants doncs no els hi fa cap gràcia. Però dit això, escolta, el Pere Soler està aquí fent una feina, una bona feina amb l'equip de govern i està portant el tema d'ocupació i per això hem pactat amb el Partit Socialista. O sigui, aquí, és ben dit, diferenciem la part nacional, la part local, i pensem que nosaltres, doncs, bueno, el Pere forma part de l'equip de govern, té una regidoria, no, que exerceix i deixes bé, i això és el que ens interessa. Òbviament ja sabem que els plens doncs, es vota diferent i això ja, bueno, això es va, ja, va quedar, ja es va quedar així d'un principi, no?, que seria aquest l'acord. Abans parlaves d'aquestes detencions del passat dimecres 20 de setembre. Com vau viure vosaltres aquesta jornada? Bé, bueno, et causa indignació, eh? O sigui, que el segle que estem, que hagi, o sigui, que per gent perquè, per exercir, no?, que la gent pugui exercir el seu dret a votar, que siguin emmanillats, com va ser el Salvador, sense, com si fos un delinqüent comú, amb el jove que el detenen a les rondes, el treuen del cotxe i amb uns policies allà com si fos allò, bueno, increïble. En la tècnica de la Generalitat, com recordo, que el seu marit, hostia, que van entrar a casa seva, li van prendre els mòbils, els nanos, les tablets, bueno, és que on hem arribat, no? No sé, tractar, bueno, a gent, no?, que com a delinqüents, i això és molt greu, és molt greu, perquè parles amb una Constitució que la majoria no han votat, no? Tota la gent que té 50-59 anys cap a baix no l'ha votat, no? Que van fer una enquesta que el 24% només la votaria en aquests moments. Una Constitució que es va fer amb els militars encara molt allà, que després va haver el cop d'estat al Tejero, amb l'ETA en un moment molt... Era,
ridícul, no? I a més, escolta'm, és que no, no, aquesta... Mai una Constitució pot no deixar votar amb un això. Escolta'm, si ens guiem així, les dones no podien votar fa molts anys. I una cosa tan aberrant, doncs va dir algú que va dir, no, escolta, si es té cansat com una llei es trenca, però això no pot seguir així. No? I els senyors de color doncs, no podien anar als mateixos banys. I aquestes aberracions s'han doncs, allat, hem tingut 4 anys, bueno, 8 anys, un president de color als Estats Units. No? Doncs això és el mateix, això no té cap ni peu. Vull dir, basar-se en la Constitució, una Constitució... I si d'aquesta manera tan violenta, no? Bueno, si es passen pel forro, perdona per l'expressió, no? La divisió de poders, una cosa que ha costat tant, no? I que és tan important en un país democràtic, Espanya clarament no s'està comportant com un país democràtic, i això és molt trist. Lluís, ja per anar acabant aquesta entrevista, sí que s'ha parlat molt d'aquesta declaració unilateral d'independència. Convergència ha dit que no, la tenen totalment aparcada, però sí que la CUP sí que la té més present. Demòcrates, què opina sobre això? Un pedicat, ja. És que nosaltres no descartem res, per suposat. O sigui, ara és que no vull pensar en això, perquè nosaltres el que volem fer és, el dia que ho farem al referèndum, l'intentarem guanyar, si no es guanya, doncs seran unes eleccions autonòmiques, i si es guanya, doncs es portarà a terme, no, el procés que per la independència de Catalunya, amb tota la feinada que té aquest procés, no? I es fa una constitució, i bla, bla, tot, no? Si però aquelles coses, no sé, no es pot portar, no es vota per un tema, doncs crec que no es pot descartar la DUI, clar que no es pot descartar la DUI. Jo crec que si no, clar, si empreien la força, no, jo crec que seria una aberració, però resulta que, no sé, empreien més la força i per una d'aquelles coses s'impedeix votar o no es pot fer una votació, doncs el que farem, aquí no hi ha dues opcions, o es fa una DUI, o es fan unes recessions, no? unes noves eleccions doncs que clarament uns partits portin independència al seu programa, tots units, i... però que és que això ja es va fer, i ja es va guanyar. I la trampa aquesta que no es va guanyar amb vots és falsa, vull dir, aquí qualsevol... No? És que sempre estan dient que no vam guanyar amb vots, vam guanyar amb escons i amb vots. Amb vots ja... O sigui, a les eleccions hi ha gent que vota en blanc, hi ha molta gent que vota en blanc, mm-hmm. I aquests són els comuns, o es pot considerar els comuns, o el PACMA. La gent no vota el PACMA perquè sigui independentista, no. La gent vota el PACMA perquè perquè són animalistes, i però els animals, i de fet, si tinguessin que veure la gent del PACMA que vota, crec que estan bastant més contents amb el Parlament de Catalunya i les seves lleis antitaurines que no amb els, no, amb les lleis que s'ha d'allò. Però no pots posar aquesta gent. Llavors, actualment tenim un 48% de vots que diuen sí, un 39% que diuen no, i un 12% que és com que de moment ni sí ni no. Llavors, clar, amb vots també han guanyat aquestes eleccions, no? Llavors, una DUI seria perfectament... Però seria justa? Lluís, perquè clar... Hem guanyat amb vots i amb escons, vull dir, tenim una majoria. Si es pot fer és perquè hem guanyat, no? De totes maneres, jo crec que el tema DUI, jo el tinc totalment aparcat, et contesto perquè em preguntes i jo no vull fugir d'estudi, però jo ara el que estic a fer és un referèndum i guanyar-lo. I nosaltres estem fent campanya pel sí, com seria ideal que hagués una campanya pel no, si seria ideal. A mi m'agradaria discutir amb algú que digui que no, que m'expliqui el per què no, no? I vam el sopar, que hi havia tantes raons que deien que bé que estaríem una Catalunya independent, tantes, que a mi algú m'agradaria, fora de la por, i que ens quedem a l'espai sideral, i que això és impossible, i que em digués raons convincents al no, i l'escoltaria, i m'encantaria debatir amb algú d'això, però no pot ser. Però torno a repetir, ara el dia 1 és referèndum, i el dia 2 començarem a tirar endavant els resultats del referèndum. Avui ara no... Però si no la tinc present, per suposat que no la descartem. Doncs Lluís, amb aquesta pregunta finalitzem la contraportada d'avui. Segurament ja ens veurem a l'octubre i podrem analitzar ja amb més xifres, amb més realitat, tot el que ha passat aquest 1 d'octubre. Dies interessants. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.